Bona nit. La portada d'avui és per a l'alcalde, Xavier Trias, que ha fet balanç dels 2 primers anys de mandat. Trias ha confirmat que tornarà a ser candidat al 2015. També els parlarem dels greus incidents que hi ha hagut en el judici dels Casuals, el grup més radical dels boixos nois. I de Rajoy, que no ha pogut convèncer els barons del PP sobre el repartiment del dèficit. L'entrevista la dedicarem a les armes químiques. Han aparegut nous testimonis que a Síria se n'estan fent servir. Soc el Xavier Moixí i aquestes són les notícies de les 10. El dia 22 es van complir 2 anys de les eleccions que va guanyar Xavier Trias. Som, per tant, a l'equador del mandat i ja fa dies que els grups municipals ens ho recorden fent els seus particulars balanços. Aquest vespre l'alcalde n'ha fet el seu i, com veuran, ha repassat els temes més candents de la ciutat. Trias ha reconegut que governar en minoria amb 14 regidors no és fàcil, però s'ha mostrat confiat a continuar treballant durant una legislatura més. Ni conferència ni debat. El format escollit per fer balanç d'aquesta primera part del mandat ha estat una entrevista entre l'alcalde i la periodista Patricia Gavancho. Sense discurs a la mà, Xavier Trias s'ha sotmès a un interrogatori que ha arrencat amb la polèmica més recent, la samarreta del Barça Colom. L'alcalde ha reconegut que no esperava aquesta reacció, que no s'ha fet per ofendre ningú i que la marca esportiva que hi ha darrere la campanya és qui n'ha tret més rendiment. La veritat és que no és que hagi sigut una bona idea per ells, ha sigut la millor idea de la seva vida. Trias ha dit que vol que el seu llegat sigui que la gent visqui millor, però l'empremta quedarà també en projectes urbanístics com el de Glòries. I jo inclús somio, perquè jo tanco els ulls i penso, escolta'm, hi ha el Cap d'Any allà amb la torre aquesta il·luminant-se, encenent-se en un parc i la gent disfrutant en el parc, doncs això és una meravella. Amb 14 regidors, l'alcalde ha admès dificultats i que la minoria no li ha permès canviar Barcelona a la velocitat que voldria. Malgrat que l'oposició li va tombar el projecte estrella de fer un barri al port, Trias manté que cal visió de futur. I això passarà. Vostè em pot fer la traveta i que això no s'aprovi ara. Jo dic, vigili que no vagi a proposar-m'ho vostè dintre de 20 anys quan mani vostè. En ple debat sobiranista, Gavancho ha insistit a l'alcalde quan se sumarà a Barcelona a l'Associació de Municipis per la Independència. Trias ho ha respost amb un advertiment a l'impulsor de la idea, Jordi Portabella. Suma i quan vegis que guanyem, votem. Jo votaré a favor. I tota la nostra gent votarà a favor. I enmig d'aquesta conversa, una confirmació. L'alcalde s'ha compromès a tornar l'any vinent aquí per explicar, diu, com es guanyaran les eleccions de 2015. Xavier Trias ha explicat que no s'ha passat 8 anys a l'oposició per acabar governant-ne només 4. Us ho ha explicat des de l'IDEC de la Pompeu Fabra, Marc Garcia. Aquests 2 anys han donat per molt, tot i que, com deia el mateix Xavier Trias, no ha estat un camí fàcil tenint en compte la minoria en què es troba el govern de Convergència i Unió. Aquest fet ha marcat els projectes que ha volgut tirar endavant, des dels pressupostos fins al programa d'actuació municipal, el PAM. La seguretat s'ha erigit en un dels cavalls de batalla del govern Trias, que també ha rebut crítiques per altres qüestions, com els canvis en les escoles bressol. Xavier Trias va prendre la vara d'alcalde amb el suport de només 16 dels 41 regidors de l'Ajuntament. Una minoria que l'ha dut a la cerca constant d'un soci. Malgrat estar obert a parlar amb tothom, el primer gran acord va ser amb el PP per als pressupostos de 2012. Una entesa que no va aturar les ganes de Trias de geometria variable. El mateix any va buscar en el PSC el suport per al PAM. Només en va esgarrapar l'abstenció, però el vot favorable d'Unitat per Barcelona el va encarrilar. L'acord amb els socialistes va molestar un PP que es va ancorar a l'oposició fins al punt de negar-se a un nou pacte pressupostari que tampoc no va convèncer el PSC. Els comptes de 2013 es van quedar en paper mullat i Trias va optar per la pròrroga. Una situació que amenaçava de paràlisi en alguns projectes, però ni l'acord del PAM ni el debat sobiranista van separar prou el govern i el PP, que aquest any s'han tornat a entendre per desbloquejar inversions. Més enllà dels pactes, la mà de Trias s'ha deixat veure en un reforç de la seguretat i la neteja de la ciutat i una gestió econòmica estricta per no fer dèficit. Amb una crisi que no remet, el govern ha ampliat l'atenció social d'una banda i ha posat les coses fàcils a emprenedors per generar activitat de l'altra. Mantenir-se com a capital del mòbil i transformar-se en una ciutat intel·ligent són dos dels reptes de futur.
Però el govern també ha rebut crítiques. Protestes sonores en els districtes més castigats per la crisi i les de pares i mestres d'escoles bressol en contra dels canvis fets als centres. Crítiques també des dels partits per exigir amb més contundència el deute de la Generalitat amb l'Ajuntament. Després de fer marxa enrere respecte a plantejaments inicials, el govern ha iniciat la remodelació de Glòries i ha hagut d'aparcar projectes estrella com el barri del Port. Un altre dels titulars del dia ens porta ara cap a l'Audiència de Barcelona, on s'ha viscut una escena sense precedents, la d'uns acusats enfrontant-se a cops amb els Mossos d'Esquadra que els custodiaven. Ha passat durant el judici contra els Casuals, la facció més radical dels Boixos Nois. La Fiscalia els acusa d'extorquir discoteques i donar pallisses per encàrrec, entre altres delictes. Alguns d'ells s'enfronten a una petició de més de 100 anys de presó. La vista ha començat amb més mesures de seguretat del que és habitual, segons la policia perquè així els ho havien demanat des dels jutjats. Això ha molestat alguns dels acusats, un d'ells fins i tot s'ha queixat directament a la presidenta del tribunal. Aleshores ha sigut expulsat de la sala, tots els altres s'han solidaritzat amb aquest processat i ha sigut quan no sé realment com ha anat, ha començat a haver-hi cops. Els Mossos han hagut de demanar reforços per reduir els acusats, que han respost amb empentes i cops de puny. De tot això, però, no hi ha imatges perquè el tribunal no ha permès l'entrada de les càmeres. Arran de l'incident, 3 dels acusats han resultat ferits, entre ells i el suposat líder de la banda, per a qui la Fiscalia demana més de 100 anys de presó. A uns altres 3 els han hagut d'atendre als serveis mèdics per crisis d'ansietat. També hi ha 4 policies amb contusions. La magistrada ha fet fora bona part dels acusats i a la tarda els ha tornat a cridar un a un. Usted se compromete a guardar el debido respeto a la sala, a no hacer comentarios y a estar en silencio y a cumplir todas las órdenes que le dé este tribunal, pues puede usted sentarse. És el primer cop que es viu una situació com aquesta a l'Audiència de Barcelona. Setmanes enrere, el tribunal ja va haver de cridar l'atenció a alguns dels processats, que havien arribat a menjar pipes dins la sala mentre comentaven el judici. Se'ls acusa, entre d'altres, d'haver extorquit diferents discoteques de Barcelona perquè contractessin els seus serveis i de donar pallisses per encàrrec. Molts dels testimonis que havien de declarar contra ells, però, s'han fet enrere a l'últim moment o diuen que no recorden res. Estirem més el fil de la crònica judicial amb un cas que va estremir tothom quan es va descobrir l'any 2010. És el cas del zelador d'Olot, Joan Vila, que va confessar que havia mort 11 persones grans a la residència on treballava. Avui n'ha començat el judici a l'Audiència de Girona. En la declaració que ha fet davant del jurat popular, Joan Vila ha assegurat que només volia escurçar el patiment dels ancians. Se l'acusa d'assassinat en traïdoria i acarnissament, ja que va donar productes com lleixiu i similars a 3 de les 11 víctimes. Les acusacions particulars li demanen un total de 202 anys de presó, mentre que la defensa sol·licita 20 anys de llibertat vigilada perquè Vila diu no era conscient d'estar cometent assassinats. No pensé en ningún momento que estuviera haciendo un asesinato, nunca, nunca. Es que no pensaba, yo cogí el vaso y se lo di, como para aliviarla. Yo me las quería muchísimo a estas personas. No vivían una vida indigna, muchas de ellas ya verán durante el juicio que estaban realmente bien por la edad que tenían padecimientos propios de la edad, pero estaban bien, eran conscientes, tenían capacidad por decidir o para decidir por sí solas, y este señor, pues, por su cuenta, escogió a las que quiso y las mató. El dia ve carregat d'informació judicial, ja que també hi ha hagut moviments en el cas de les suposades adjudicacions irregulars d'estacions d'ITV. Avui ha declarat l'esposa del diputat i exsecretari general de Convergència, Oriol Pujol. La dona de Pujol ha admès que va cobrar 200.000 euros de l'empresa d'un dels imputats, que a més és amic íntim del seu marit. Anna Vidal ha declarat com a testimoni a petició de la defensa del seu marit. Ha assegurat que va rebre els diners a canvi d'un assessorament empresarial. Segons un informe de l'agència tributària, Vidal comparteix un compte bancari amb aquest empresari en què presumptament s'han ingressat més de 4,5 milions d'euros de diverses empreses. L'esposa d'Oriol Pujol ho ha desmentit i ha dit que el compte que comparteixen és per gestionar les despeses de les segones residències que tenen totes dues famílies al Pirineu. També han anat a declarar, en aquest cas a l'Audiència Nacional, a Madrid, els 8 empresaris imputats en el cas Bárcenas. Es tracta de representants de grans empreses de la construcció que apareixen en els papers de l'extresorer del PP com a donants del partit. Tots ells aniran declarant davant el jutge Pablo Ruz al llarg d'aquesta setmana per intentar esclarir si les donacions que van fer al partit van superar els límits legals i, a més, si a canvi d'aquestes sumes van obtenir adjudicacions d'obra pública. Avui el primer a comparèixer, Alfonso García
García Pozuelo, expropietari de la constructora hispànica, s'ha negat a donar explicacions davant el jutge. La sospita de finançament il·legal del Partit Popular és un dels fronts oberts que té Mariano Rajoy, que avui també ha hagut d'enfrontar-se amb els barons del seu mateix partit pel tema del dèficit. Ha estat en una reunió llarga i crispada que s'ha tancat sense acord. Algunes comunitats, com Extremadura, es neguen a acceptar el model de dèficit asimètric que reclamen Catalunya i altres comunitats de l'arc mediterrani. Per això Rajoy ha hagut de posposar un mes, fins a principis de juliol, la decisió final sobre el sostre del dèficit. El nerviosisme a l'entrada ja ha evidenciat que la reunió entre la cúpula del PP i els presidents autonòmics per parlar del dèficit no seria fàcil. Tot i que Mariano Rajoy va demanar als barons generositat per negociar la xifra, alguns es neguen a acceptar que el sostre del dèficit sigui diferent per a algunes autonomies. Encapçala la línia dura el president d'Extremadura, que no vol sentir a parlar de límits diferents depenent del territori. El incumplimiento al final, si se trata con asimetría, lo que puede abrazar es más incumplimientos en el futuro. Yo creo que eso no es bueno para España. A l'altre extrem, les comunitats de l'arc mediterrani com Múrcia o València, que han reclamat més flexibilitats en el repartiment del dèficit. Cuando hablamos de déficit diferenciado es porque precisamente ha habido financiación diferenciada, pero eso ya llegará el momento de tratarlo. I ja un cop a dins, i tot i els bons gestos, l'acord no ha estat possible. L'únic en què han coincidit ha estat en que cal continuar mantenint a ratlla el dèficit per millorar la credibilitat exterior d'Espanya. Tret d'això, les posicions no s'han mogut ni un mil·límetre i el límit del dèficit s'haurà de concretar en el proper Consell de Política Fiscal y Financiera. Lo que se va a establecer son unos criterios objetivos de déficit que en ningún caso van a perjudicar a las comunidades que han cumplido los objetivos de déficit, y que a partir de ahí pues no hay ninguna negociación ni bilateral ni ninguna negociación por detrás con Cataluña respecto a esto ni a ninguna compensación. Rajoy guanya un mes de marge per definir el sostre del dèficit, però a canvi ha hagut de comprometre's a no pactar amb Catalunya una xifra personalitzada i ha obert la porta a donar possibles compensacions a les autonomies més complidores. I avui, precisament, ha tornat a fer una aparició pública una d'altra de les veus crítiques del PP a Mariano Rajoy, l'expresident José María Aznar. Ho ha fet pocs dies després de l'entrevista en què, com deuen recordar, va criticar durament el govern de Rajoy i fins i tot va insinuar el seu retorn a la política activa. Aznar ha participat en un acte al Congrés dels Diputats en què, com a president de la FAES, ha presentat una sèrie de biografies sobre polítics de l'època de la Restauració. Com es poden imaginar, després de tot el rebombori que van causar les seves declaracions, l'expectació era màxima. Ara bé, aquest cop Aznar ha rebaixat el to i s'ha limitat a donar consells ambigus al govern de Mariano Rajoy, com per exemple la necessitat de renovar els objectius nacionals del país. També ha exigit decisions sense arribar a precisar quines. Això sí, ha volgut aprofitar la seva intervenció per subratllar que no està en contra de ningú. Diu que només el mouen els interessos dels espanyols. Yo no estoy contra nadie. Estoy con los españoles, no más que nadie, pero tanto como el que más. Como uno más de los que quieren hacer posible que España supere este desafío, con la plena conciencia de que es uno de los más acuciantes y exigentes de su historia. Seguim. Aquesta setmana és important per al Cercle d'Economia perquè celebrarà la 29a reunió de Sitges. Es farà de dijous a diumenge i intervindran, entre d'altres, els presidents dels governs espanyol i català, el ministre i el conseller d'Economia i experts i empresaris de tot l'estat espanyol. Avui s'ha presentat el document marc de la reunió que el Cercle d'Economia ha titulat Fi de cicle, temps nou. Diuen que a Espanya han de canviar moltes coses, des del funcionament intern dels partits polítics, que veuen molt poc democràtic, fins al sistema autonòmic, passant per la ineficiència de les administracions i també per la poca operativitat de la Unió Europea. Detecten molts problemes que han desembocat en una gran desafecció política i institucional que haurien de començar a solucionar-se introduint canvis en la Constitució espanyola. La inacció probablement és la que pugui portar que la majoria dels ciutadans no se sentin identificats amb una Constitució que no senten com a pròpia i que per tant tornem a períodes convulsos. El que volem dir des del Cercle és molt millor que vostès s'hi anticipin, no entrem en les posicions concretes dels uns i dels altres, el que volem és posar sobre la taula una necessitat que nosaltres creiem que és evident.
Ens endinsem en la pàgina econòmica. Avui hem tingut notícia d'un nou expedient de regulació d'ocupació que afectarà més de 200 treballadors, en aquest cas de la farmacèutica catalana Doctor Esteve. L'empresa familiar és la primera vegada que recorre a un ERO i assegura que ho fa per la pèrdua de beneficis que li han generat les retallades en el sector sanitari. Tot seguit els expliquem en l'Apunt Econòmic del dia, juntament, com sempre, amb els resultats de la borsa. Gas natural Fenosa amb el medi ambient. La setena generació que dirigeix els laboratoris del Doctor Esteve ha decidit prescindir del 15% de la plantilla, és a dir, de 225 empleats a través d'un ERO. La companyia, que forma part d'un grup empresarial que va facturar més de 700 milions d'euros l'any passat, assegura que s'ha vist obligada a plantejar aquests acomiadaments per frenar la caiguda de beneficis de més de 50 milions d'euros el 2012. Una situació que atribueix a les retallades en sanitat que han fet les administracions central i catalana i a la reducció de medicaments que paga la Seguretat Social. Repassem ara la jornada a la borsa. L'IBEX 35 ha recuperat els 8.300 punts gràcies als bons resultats de les constructores del selectiu espanyol. La més destacable és Sacyr, que ha pujat fins a un 12%. En canvi, Banc Popular és el que més ha perdut, prop d'un 1%. Tot plegat un dia en què la prima de risc s'ha relaxat i ha baixat per sota dels 300 punts bàsics. Gas natural Fenosa amb el medi ambient. Els ministres d'Afers Estrangers de la Unió Europea s'han reunit avui per decidir si aixequen parcialment l'embargament d'armes a Síria per ajudar l'oposició que resisteix al règim de Bashar al-Assad. Però de moment no hi ha hagut acord en les negociacions i després d'una aturada al vespre la reunió s'ha reprès a les 10 de la nit. L'assumpte divideix els caps de la diplomàcia europeus. Espanya és un dels països que, com França o el Regne Unit, s'ha mostrat partidari de flexibilitzar l'embargament, però aquesta posició xoca amb la d'Àustria o els països escandinaus que s'oposen frontalment a la idea. I encara sobre Síria, en relació amb aquest mateix conflicte, el diari francès Le Monde ha publicat avui un reportatge que assegura que el règim sirià ha utilitzat armes químiques contra la població civil, un fet que està sota sospita des de fa mesos per la comunitat internacional i que ara ha explicat un fotògraf del diari traslladat a la zona. En el reportatge assegura que va viure un atac d'aquestes característiques en la seva pròpia pell el dia 13 d'abril passat, quan acompanyava un grup de rebels a la regió de Damasc. Explica com va veure els soldats tossint, vomitant i ofegant-se i moments després en va patir els efectes ell mateix. La utilització d'armes químiques està prohibida, tot i que Síria és un dels pocs països que no ha signat la convenció. Tot i així, si es confirma la notícia, el règim d'Al-Assad podria veure's amenaçat per una acció exterior. El conflicte de Síria ha tornat a posar sobre la taula les armes químiques, unes armes que haurien d'estar ja eliminades, però que de tant en tant reapareixen sense que mai ningú no en pugui aclarir clarament la presència o l'origen. Avui en parlarem amb Pere Ortega, coordinador del Centre de l'AS d'Estudis per la Pau. Senyor Ortega, què tal? Bona nit. Hola, bona nit. I moltes gràcies per tornar a les notícies de les 10. A vosaltres. Quina és la definició d'una arma química? Què és una arma química i què no ho és? Bé, una arma química, ja ho diu la seva paraula, és aquella que està confeccionada amb agents químics tòxics, que aquesta és, diguem, la perillositat. L'hem de diferenciar de les armes biològiques o formen part de la família? Sí, no formen gens part de la família. Les biològiques són aquelles que estan formades per agents vius i, per tant, que són aquelles que porten organismes vius, que poden ser bacils, virus, etc., i que afecten els sistemes immunològics de les persones i que, per tant, poden propagar malalties, diguem així, i que van ser utilitzades precisament per infectar amb aquests virus a persones durant la Segona Guerra Mundial. Queda ben clara, doncs, la diferència. Tornem a les armes químiques. Hi ha un llistat de les que existeixen? Quines són les principals armes químiques que existeixen al món? Bé, jo primer voldria, clar, les armes químiques, com les biològiques, com les nuclears, són armes de destrucció massiva. Jo el que volia, primer, com a primer principi, la diferenciació cada dia és més feble, més dèbil entre el que és una arma convencional i una arma de destrucció massiva. I això també ens passa amb les armes químiques. Malgrat hi ha una convenció que es va fer l'any 93, 1993, em sembla que es va
posar en marxa a partir del 96-97 i que han signat la majoria de tots els estats membres de la comunitat internacional, si no m'equivoco, 188 sobre 193, per tant només falten 5 que el signessin, i un d'ells és Síria, i per aquí està la preocupació de la possibilitat que les utilitzés, si és que les té, cosa que no està del tot verificat. El fet és que les armes químiques són aquelles armes que estan amb uns agents químics com, per exemple, el fòsfor, el clor, el gas sarin, el gas mostassa. Aquestes són les més conegudes. I què provoquen? Provoquen greus cremades, asfíxia, provoquen alteracions també en el sistema immunològic i que poden inclús provocar la mort. Depèn de la quantitat d'aquest gas nerviós, que també se'n diu, i que s'han utilitzat per primera vegada en la Primera Guerra Mundial. Ara anava a preguntar històricament quan es comencen a utilitzar les armes químiques? Bé, també arma química des de la invenció de la pólvora, que és un producte químic, d'una barreja de productes químics. La química s'utilitza en la fabricació de qualsevol explosiu i, per tant, de qualsevol projectil. Ara, quan s'utilitza només com a producte químic tòxic per infectar persones i, per tant, és en la Primera Guerra Mundial, que s'utilitza el gas mostassa i el gas nerviós i el gas de clor, que provoca cremades i provoca asfíxia. I és immediatament utilitzat per Alemanya contra les tropes franceses, i que això posa immediatament a la comunitat internacional sobre l'avís que s'han de prohibir, i que es prohibiran posteriorment en un tractat de Ginebra. Quina mena de prohibició s'estableix respecte a les armes químiques? La seva utilització total, i és la primera convenció que es fa a Ginebra sobre armes químiques, es fa després de la Primera Guerra Mundial, no recordo l'any, el 25 o així, però que després, en la Segona Guerra Mundial, malgrat no es van utilitzar per les potències occidentals, sí per Japó, podríem dir que van ser utilitzades d'alguna manera, perquè no ens recordem que en els camps de concentració nazis, l'Alemanya nazi, per exterminar a persones, s'utilitzava el gas ciclón. Clar, no va ser com una arma de guerra, però com un gas mortal per eliminar milions de persones. I darrerament, senyor Ortega, en quins conflictes armats s'han arribat a utilitzar armes químiques? Doncs en bastantes. S'han utilitzat en diverses ocasions. Jo recordo un cas important, crec que va ser en el 2002, en el 97, que al Japó, en un atac d'una secta en el metro del Japó, de Tòquio, es va utilitzar una bomba de gas sarin que va provocar 12 morts i més de 5.000 ferits greus. Per tant, s'ha utilitzat, pot ser utilitzat. Ja se'n diu que les armes químiques són les armes dels pobres, perquè és molt fàcil fabricar una arma química, perquè amb pocs ingredients mortífers barrejats pots fer una bomba química. Per això, si les potències tenen armes de destrucció massiva de tipus nuclear, doncs els països pobres van començar a fabricar armes químiques. Llavors, en altres casos... Aquest cas que ha explicat el Japó és un cas en què s'utilitza una arma química... Per una secta. Per un grup, diguem, terrorista. La lluita antiterrorista, per entendre'ns, no? O contra una secta, en aquest cas. Sí, contra una secta. No, una secta l'utilitza i el dissemina en el metro de Tòquio. I el va posar i va infectar la gent d'una forma terrorista. Va ser un acte terrorista, evidentment. Entesos. Després que recordi, el cas més conegut és el de la guerra Iraq-Iran. Iraq va utilitzar gas mostassa contra l'Iran en la guerra aquella. Precisament, hi poso aquest exemple perquè va ser investigat per Nacions Unides que una de les carcasses que contenia el gas mostassa utilitzat per Saddam Hussein en aquella guerra era de fabricació espanyola, fabricat per l'empresa Expal Explosivos Alaveses, la carcassa. El producte que contenia no, però també es diu, i està investigat, que les armes químiques de Saddam Hussein havien estat gràcies a la col·laboració dels Estats Units, d'Alemanya i de França.
Per tant, hi ha hagut col·laboració. En aquella guerra recordem que l'aliat era Saddam Hussein. Després, en canvi, s'han utilitzat en altres ocasions. Per exemple, hi ha dos tipus d'armes químiques que no es contemplen com a arma química i són prou conegudes. Però ho són. Però que ho són. Sí, jo crec que sí. És un debat entre els experts, jo no soc expert, jo no soc químic, ni jo soc de lletres, però que són el famós agente naranja, el gas taronja que es va utilitzar a la guerra del Vietnam per als Estats Units com a defoliant i que va infectar moltíssimes àrees geogràfiques del Vietnam, i l'altra, la més coneguda, és el gas aquest, ara em surt el nom, que ha utilitzat en diverses ocasions als Estats Units i Israel quan l'ataca a Gaza, aquesta que és de... Disculpin la... El fòsfor blanc? El fòsfor blanc, ara, no em sortia el nom. El fòsfor blanc, el famós fòsfor blanc, la Convenció de Ginebra diu que no es pot utilitzar en zones, diguem, altament poblades, que només pot ser utilitzat com a objectiu militar, contra objectius militars. I, per tant, si Israel la va utilitzar, està demostrat en els informes de Nacions Unides, en la guerra del 2008-2009, en l'atac contra Gaza, podíem considerar que va ser un crim de guerra i que es van utilitzar altres tipus d'armes, de tipus altament... A veure, parlem de les més conegudes, el fòsfor blanc. El fòsfor blanc es va utilitzar per als Estats Units en l'atac a Fallujah del 2004, també en Iraq. Després hi ha altres armes que tampoc se consideren químiques, per exemple, les d'urani empobrit. És això o no és una arma química? Em sembla que no, però en canvi els efectes sobre la població civil són greus i a més tenen... Per tant, se signen tractats, però al final alguns països troben la manera de convertir en arma no química una arma que és química i utilitzar-la. En tot cas, se sap quins són els països que en tenen? Països o grups terroristes, com el cas d'aquesta secta del Japó que el va arribar... A veure, països que no han signat el conveni, em sembla que són 5 d'armes químiques, i són Síria, Corea del Nord, Egipte, Somàlia i Angola, em sembla. Clar, i això els converteix directament en sospitosos. En sospitosos, clar. Evidentment, fixem-nos que un d'aquests països és un aliat d'Occident i d'Estats Units i ha estat sempre armat per Estats Units, que és el cas d'Egipte. En canvi, Síria és, com ho va ser Líbia, que semblava que també en tenia i al final va firmar el conveni i precisament es va convertir en amic, entre cometes, d'Occident, el cas del senyor Gaddafi. Bé, els altres podríem sospitar que les tenen, perquè si no han signat és molt sospitós. És el cas de Síria. Podria ser que les tingués, però en canvi sabem que les tenen altres potències perquè les han utilitzat. Per exemple, ja he dit el cas d'Israel, va utilitzar el fòsfor blanc, però també va utilitzar una arma molt sospitosa en l'atac a Gaza, que produïa, a la seva explosió, disseminava partícules d'alumini, de cobalt, que penetraven molt profundament en els cossos humans i que produïen ferides molt greus, tallaven ossos i va provocar molta mort. I vull recordar un altre cas. Va ser, crec que en el 2002, a Moscou, quan un atac terrorista d'un grup txetxè va segrestar un teatre a Moscou. Per alliberar-los, l'exèrcit rus va utilitzar una arma, que no ha dit mai quin tipus d'arma era, i va ser una bomba que va provocar 130 morts. Tots els segrestadors txetxens, més molta gent dels rehens del públic que estava en aquell teatre. I mai ha dit quin tipus d'arma va utilitzar, però evidentment era una arma química. Per tant, hem de sospitar que hi ha molts països que les tenen. Aquest és el país, Rússia, que fa servir una arma química interiorment per acabar amb un segrest terrorista, en aquest cas, dels txetxens. També n'hi ha altres, els gasos lacrimògens que utilitzen les nostres policies europees també ho són, no? Són armes químiques, i el gas pimienta, el gas pebre, que també és un gas asfixiant i s'utilitzen com a armes repressives. Comprovem una vegada més que signem tractats, els tenim, però després els estats i els més poderosos normalment són els que acaben trobant la manera de fer-s'ho. En tot cas, una última reflexió, senyor Ortega, sobre aquesta notícia que ens ha dut a tenir avui aquesta conversa, la possibilitat que Síria
es puguin estar utilitzant armes químiques. És un país que no ha signat aquest tractat, per tant és sospitós, però tenen credibilitat aquestes denúncies avui del diari Le Monde, per exemple? La veritat és que s'hauria això de corroborar, s'hauria de tenir informació molt més precisa. Oficialment s'hauria de corroborar, no? Vostès, que són dels mitjans de comunicació, saben que també s'utilitzen les informacions tòxiques. I darrerament s'està parlant molt de la utilització d'armes químiques en Síria. Obama va dir que... Perquè seria l'excusa d'una intervenció a Síria. Aquesta va ser l'excusa de la guerra d'Iraq, vull dir que tenien armes de destrucció massiva. Obama ha dit que hi ha una línia roja que no es pot traspassar, que és la utilització d'armes químiques. Després hi ha hagut informacions que diuen que tant el règim de l'Assad les ha utilitzades, i és probable, no dic pas que no, però també l'exèrcit siri de lliberació, per tant, els rebels, que també les han utilitzat. Hi ha hagut aquesta exfiscal del Tribunal Penal Internacional, Carla del Ponte, que forma part de l'equip d'investigació sobre aquest tema a Síria, i va afirmar que l'exèrcit siri de lliberació, o sigui, els rebels, havien utilitzat també armes químiques. Per tant, aquí estan sota sospita els dos. Això haurien de ser els metges, sobre el terreny, que estan dient que sembla que sí, però són informacions una mica, jo diria, que s'haurien de contrastar, perquè no és suficient que es digui. Precisament arriba en el moment en què Europa està debatent l'aixecament d'embargament d'armes als rebels. Per tant, es vol ajudar, i ja s'està dient que Estats Units, Regne Unit i França estan ajudant militarment els rebels. Que els estan ajudant exteriorment és evident, perquè si no les armes que estan utilitzant d'algun lloc arriben. Per tant, aquí estem en una situació una mica complicada. Molt bé, doncs esperem les confirmacions. Pere Ortega, coordinador del Centre de l'AS d'Estudis per la Pau, moltes gràcies una vegada més per haver vingut a les notícies de les 10 per aclarir els dubtes que avui teníem sobre això, sobre les armes químiques. A vosaltres per donar-nos capigut en aquests temes tan espinosos. Bona nit, fins una altra. Avui en l'àmbit de Barcelona ens fixem en una notícia no gaire esperançadora. Més de la meitat dels joves catalans que marxen a provar sort a l'estranger per trobar feina són d'aquí, de la nostra ciutat, i només en els últims 4 anys la xifra ha augmentat un 40%. El cas de la Mercè, que ara veuran, és només un exemple dels més de 50.000 joves que s'han aventurat a marxar empesos per la crisi. Deixar la família, els amics, la casa i tot el que ha viscut durant 34 anys a Barcelona per provar sort a Berlín, sense tenir la certesa que allà hi trobarà feina. Després de donar-hi moltes voltes, el desenllaç de 9 mesos a l'atur per la Mercè ha estat un exili a contracor. Una de les grans pèrdues d'aquesta crisi és el dret a decidir. O sigui, ja no pots decidir què fas amb la teva vida, no pots decidir on vius, no pots decidir de què treballes, no pots decidir si quasi ni si crees o no crees família. A tota una generació jo crec que se'ns està traient el dret a decidir del que volem fer amb la nostra vida. No? I és molt trist que un s'hagi de veure obligat a marxar a l'estranger contra la seva voluntat. Com ella, la majoria dels joves que opten per marxar estan formats i fugen de l'atur i de la precarietat laboral del mercat català. Per això, segons l'informe que ha presentat l'Avalot d'UGT, en els últims 4 anys el nombre de joves preparats que han marxat a l'aventura ha augmentat un 40% i ha passat de 35.000 a 50.000. D'aquests, 28.000, és a dir, més de la meitat, són barcelonins. Aquestes xifres, a més, cal sumar-hi tots aquells joves que marxen en programes de pràctiques i que no estan comptabilitzats en aquest informe. El sindicat lamenta que la majoria dels que sí que han trobat feina fora no tenen perspectives de tornar. La gent més capacitada del país és la que està marxant, el que li anomenem la fuga de cervells, i tot aquest talent que marxa és el que necessitem per fer el canvi de model productiu que tant necessita el país per sortir de la crisi. Un canvi que de moment no arriba i les xifres van empitjorant perquè en aquest primer semestre de 2013 l'atur juvenil de llarga durada, és a dir, els joves que fa més d'un any que no treballen, ja ha arribat al màxim històric, gairebé al 19%. Una tendència a l'alça que de moment ni els sindicats ni els joves preveuen que pugui canviar. Que no vols moure? Avancem amb una notícia d'aquesta nit. De fa poca estona, una trentena d'estudiants i professors de la Universitat de Barcelona han tornat a ocupar l'edifici històric d'aquesta universitat amb la intenció de quedar-s'hi fins demà. És la segona ocupació en una setmana. La decisió s'ha pres aquesta tarda en una assemblea en què també s'ha demanat la dimissió del rector de la UB, Dídac Ramírez. Abans han protestat contra el desallotjament del rectorat que es va fer la matinada de divendres a dissabte a les 6 i durant 10 minuts han tallat el trànsit a la Gran Via i això, ja ho veuen,
ha creat un cert caos circulatori a la zona. Els actes d'avui s'han desenvolupat sense incidents, però els han seguit de prop 11 furgons de la brigada mòbil dels Mossos d'Esquadra que no han actuat. Un nou grup de carteristes que operen al metro podrien haver arribat a Barcelona, o almenys és el que creu la delegada del govern a Madrid, Cristina Cifuentes. Avui, quan li han preguntat sobre la decisió judicial que aixeca la prohibició d'entrar al metro madrileny a un grup de carteristes, Cifuentes ha deixat anar que el grup, que acumulava més de 300 faltes a Madrid, ara és aquí, a Barcelona. Escoltin. Estamos hablando de un grupo, del grupo de las llamadas las bosnias, que efectivamente se les aplicó una medida cautelar de un juzgado para no poder entrar en el metro. Esta medida cautelar ha sido levantada por la Audiencia Provincial. Parece ser que este grupo en estos momentos no se encuentra en Madrid, sino que está en Barcelona. ¿Qué quiere que le diga? Yo no me gusta opinar sobre las decisiones judiciales, cuando van en un sentido, cuando van en otro. Sobre aquestes declaracions hem d'afegir una cosa: ni Mossos ni Ajuntament de Barcelona no tenen constància que aquest grup de carteristes estigui instal·lat al metro de Barcelona. Diuen que no han notat cap repunt en el nombre de robatoris. A més, recorden que es manté activa l'operació contra els furts al metro i que aquest dispositiu s'incrementarà, de fet, a l'estiu. Més coses. D'una altra operació de l'Ajuntament, el Pla Integral dels Assentaments, se n'ha fet balanç avui. L'ha fet la Creu Roja, que és qui s'encarrega de fer el treball sobre el terreny en la nau del carrer de Puigcerdà. Es tracta de l'assentament més gran de la ciutat, on durant el dia poden arribar a passar 300 persones. Durant aquests mesos, la Creu Roja ha atès més de 100 persones i ha derivat a altres programes socials 13 famílies en situació d'alta vulnerabilitat. Aquesta entitat és la que es dedica a oferir ajuda humanitària, tot i que el conveni signat amb l'Ajuntament expira el mes de juliol. Per això, des de la Creu Roja no descarten que es prorrogui, sobretot donada la complexitat de la situació. És una tasca que està resultant força complicada, perquè la casuística que ens trobem és molt diversa i, per tant, com que nosaltres el que intentem és ajustar a cadascuna de les situacions quina seria la millor sortida, complicar això. Si poguéssim fer una resposta més col·lectiva, evidentment seria més fàcil, no? Un últim apunt abans de la informació esportiva. Avui hem conegut la tràgica mort de l'alpinista lleidatà Juanjo Garra a l'Himàlaia, després d'haver aconseguit coronar el Dhaulagiri aquest dijous passat. En el descens, l'alpinista es va trencar el turmell i no va poder continuar amb l'expedició. Juanjo Garra ha aguantat 4 nits al ras, a més de 20 graus sota zero i sense aigua ni oxigen, esperant un helicòpter per evacuar-lo. El mal temps, però, ha impedit el rescat i finalment l'alpinista ha mort aquesta matinada a la muntanya. La família i els amics han agraït les mostres de suport i, sobretot, l'esforç de tots els que hi han participat en l'intent de rescat. I han afegit que no intentaran recuperar-ne el cos per no posar més vides en perill. Els esports els hem començat amb aquesta mala notícia de la mort de l'alpinista Juanjo Garra. Ara, tot seguit, repassarem la resta de l'actualitat esportiva en el Minut d'Esports d'avui. El campió de Lliga continua demostrant que és la base de la selecció espanyola de futbol. Vicente del Bosque ha fet la llista de convocats que participaran en la Copa Confederacions, que Espanya disputarà al Brasil a mitjan juny. Dels 26 jugadors que ha cridat, 9 són del Barça. Del Madrid només n'hi ha 5, però a la capital el que més els preocupa és qui serà el nou tècnic del Real Madrid la pròxima temporada. Un entrenador que confíe plenamente en su plantilla, que tenga ambición e ilusión por conseguir cosas y evidentemente que imponga respeto. I a l'Espanyol ja comencen a fer balanç del que ha estat la temporada. Hemos cumplido con el primer y gran objetivo, que era encontrar esa permanencia tan deseada. Y con respecto al segundo objetivo, por ahí no encontramos esa regularidad en cuanto a resultados en estas últimas jornadas que hicieran que pudiéramos optar por esa plaza Europa. En l'apartat cultural, una proposta, una mostra fotogràfica dedicada a la bailaora Carmen Amaya. L'exposició rememora amb fotografies de Colita i Julio Ubiña els darrers mesos de vida de l'artista. L'exposició forma part dels actes de celebració de l'any Amaya, en què es commemoren els 50 anys de la mort de la bailaora. Carmen, Carmen, canta bien para cerrar 2 y 1. ¡Vamos allá! Carmen. Tu bailo vienes haciendo. A ver.
Delante buena cara, que por detrás la timeta. Per més, però abans de marxar repassarem alguns dels temes que demà probablement ocuparan titulars. Un que segur que serà titular serà la reunió del president de la Generalitat, Artur Mas, amb els partits i representants del món educatiu en defensa de la immersió lingüística. En clau Barcelona, el consistori presentarà el dispositiu de reforç en els serveis municipals i de seguretat de cara a l'estiu. I també celebrarem el 20è aniversari de l'ONG Pallassos Sense Fronteres. Pel que fa al temps, demà serà un dia insegur i amb una mica de tot a Barcelona. El sol el veurem sobretot al centre del dia. A la tarda, en canvi, hi haurà risc d'algun ruixat. En Manel Cascante tot seguit els ho ampliarà. Ja saben que la propera cita amb la informació a BTV és a primera hora, a les 8, al BTV Notícies Matí. Des del 22 @, bona nit.